A veces enlaces, tropiezos, impases. A veces tienes que hacer contigo las paces. A veces si haces, no haces, si haces los pases. Te levantas y te caes. A veces enlaces, tropiezos, impases. A veces tienes que hacer contigo las paces. A veces si haces, no haces, si haces los pases. Te levantas y te caes. A veces te quiero, a veces no. A veces te huyo, depende del tiempo. A veces todo, a veces nada. A veces, si supieras solo a veces, me entiendes, me captas los mantras y cantas las trampas, levantas los karmas, balanzas. A veces te quiero lejos de mí. A veces me da pena solo verte partir. A veces creo que todo puede ser. Avui és el dia 25 de novembre, Dia Internacional contra les Violències vers les Dones. A les dones ens violen, ens torturen, ens costa més tot, ens costa més accedir a un treball. Tot és més feixuc quan som dones i tant de bo no hagués d'existir un dia per commemorar o per fer visible les violències que patim. Totes les dones, de fet hi ha estudis, totes les dones s'enfrontaran en algun moment de les seves vides a algun tipus de violència cap a elles. Sigui no reconeixement a la feina, perquè hi ha algú, normalment és un home que puja abans, sigui problemes de reproducció, de drets i reproduccions sexuals, no poder avortar, sabeu que aquí a Andorra no podem avortar, està prohibit, no podem avortar ni pels 3 supòsits. Creiem des de Stop Violències que és molt greu, que un 25 de novembre sí que és veritat que s'estan fent moltes coses a nivell de país, o hi ha el projecte de fer-ne moltes, però els 25 de novembre no són per fer alabances a govern ni a ningú, sinó per explicar les coses que manquen. Manquen que també, agraeixo als nois que hi ha, que els nois i els homes s'impliquin i entenguin i entenguem que són l'altra part, que hem de parlar i dialogar molt entre homes i dones. Sí que ens agradaria fer un minut de silenci per totes les dones violentades, les que no sabem, que són moltíssimes, les que estan lluitant tots els dies i sobretot per les que van ser i no ho sabem. El minut comença ja.